En plena primavera és un bon moment per menjar fruita. Anem cara a l'estiu, cada vegada sortiran més les fruites aquestes de colors vius, etc. Com les podem menjar? Com a postres, fantàstiques, amb una bona macedònia, una mica de suc de taronja, o ens compliquem una mica i les fem calentes, les fem al forn. Avui farem una pasta de full amb fruites. Benvinguts una setmana més al programa de cuina de la televisió de Vandellòs, Food Lovers, i avui toca llepolia. Val? Farem pasta de full que cuinarem al forn amb unes fruites. Ho deia al començament. Totes les fruites van bé per coure? Bueno, si us agrada, sí. Podem fer una pasta de full, cuita al forn i després hi fiquem la fruita, perfecte, pintem amb una mica de gelatina, etc. O podem triar altres fruites. Nosaltres hem triat una mica de pinya, hem triat plàtan i poma, que aquestes es poden cuinar. ¿Vale? Suposo que ja enteneu més o menys el que volem fer. ¿Vale? Per tant, com a pasta de full, mireu, tinc el costum, normalment, quan treballo així en pasta de full, de congelar-la una mica. ¿Vale? Aquesta és una pasta de full que no l'hem fet nosaltres, l'hem comprat, és molt més pràctic, ¿vale? Però sí que per treballar-la una mica val la pena ficar-la al congelador, perquè així la podem manipular més bé, no és per altra cosa. ¿Vale? Per tant, què fem? Doncs mireu, la fiquem així damunt de la taula, ¿vale? I, en fi, això és tot. Aquestes fulles les podeu comprar, són fulles d'aquestes de full rectangular. ¿Vale? I nosaltres què farem? Doncs mireu, agafarem, per exemple, i això ho tallarem. ¿Vale? Anem així amb el ganivet. Com que la pasta està una mica congelada, ¿vale? No ens queda una línia completament recta. ¿Vale? I d'aquí en traurem aproximadament 6 fulles. ¿Vale? Fem aquestes dues i dues més. Sí? Molt bé, i farem les bandes típiques de tota la vida. I la cosa hauria d'anar més o menys així. ¿Vale? Veieu que queden d'aquesta manera rectangulars. Molt bé. Ara les ficarem aquí amb aquesta mateixa bandeja i les tornarem a ficar una miqueta més al congelador. ¿Vale? Mentrestant anirem preparant les fruites i tal. Important, la pasta de full, se diu pasta de full, ja ho sabeu, perquè llavors s'eleva molt per les capes que porta, etc. Nosaltres aquí, tota la franja, tot aquest rectangle, no ens interessa que pugi molt, perquè si no ens sortirien i ens caurien les fulles. ¿Vale? Per tant, fem una línia, ¿vale? Anem mullant de quan en quan, amb una miqueta d'aigua, així la pasta no s'esqueixa ni res. Sí? I el que fem és anar punxant així una mica, en la línia central, que al final serà on tenirà el pes de tota la fruiteta. ¿Vale? Això ho farem per totes les planxes. Doncs bé, acabem. ¿Vale? Així, d'aquesta manera, el que passarà és que de les vores sí que pujarà una miqueta, però d'aquí al mig, que és on ficarem el pes de la fruita, ho mantindrem. Suposo que si coneixeu la pasta de full, sabreu que és una pasta que sovint no porta llevat. És una massa de pa que al final barregem com un llibre, barregem amb mantega, per exemple, i una mantega bona, una mantega així de pastisseria, i en fet, quan fiquem aquesta pasta al forn, la mantega es fon, evidentment, i queden les planxes, les capes, completament, en fi, plenes d'aire. Bé, ara és molt primeta, sí, i veieu que, tot i que estava congelada, quan l'he començat a manipular, veieu que ja comença a perdre una mica la forma, doncs vinga, ara ja directe cap al congelador. I després, quan tinguem la fruita tota preparadeta, llavors la tornarem a treure i les farcirem. Ho fiquem al congelador, important, paper a la part de sota i paper també a la banda de dalt. ¿Vale? I així d'aquesta manera no, en fi, no agafarà la crosta aquella que a vegades diem, que després una vegada cuita queda com a lletja. ¿Vale? Aquí tenim una mica de crema pastissera. ¿Vale? La crema pastissera, amb alguna recepta anterior, ja n'hem parlat, és una mena de crema catalana, com una mena de natilles, diguéssim, però
més espessa, és més densa, val? I així d'aquesta manera la podem ficar al forn sense perill de que se'ns talli ni que passi cap cosa d'aquestes. Val? Si la feu a casa, és igual, podeu seguir les mateixes indicacions que qualsevol crema catalana o qualsevol crema natilla, etc, etc, però ficant una miqueta més de fècula, maicena o el que tingueu costum de posar. Val? Molt bé, vinga, anem a la fruita. Vale? Aquí tenim unes pomes, tenim plàtan i tenim pinya. Vale? La pinya ja està completament pelada, per tant, només queda tallar-la, ficar-la a les coques i tirar endavant. Vale? I el plàtan el que farem serà, agafem per exemple mig plàtan, el pelem, el tallem, fem unes rodanxes, vale? Així petitetes. Qualsevol cosa que hem de ficar al forn, penseu que, clar, la pasta de full pràcticament són 10 minuts de cocció, sí? Per tant, la fruita i tot el que haguem de ficar no ha de ser massa doble, perquè si no la pasta estarà completament cuita i el plàtan o la poma, la fruita que vulgueu ficar, vale, estarà encara crua. Vale? Molt bé, i ara hi ficarem la poma. Mireu, agafem, per exemple, aquesta d'aquí, i jo he portat aquest catxarret, que això ens serveix per treure, per buidar de dintre les llavors i tot això. Vale? I moltes vegades algú m'ha preguntat que com funciona. Com funciona o no, que és bàsic, vale? Entrem aquí dintre i ja està. Però sí que a vegades això surt ple de poma, però les llavors segueixen aquí dintre. Vale? Per tant, com ho fem això? Doncs molt fàcil. Agafem la poma i tallem els dos extrems. Primer un i acabat l'altre. Sí? I normalment ja ens queda així ben plana. Vale? Per tant, com que queda completament plana i simètrica, aquí ja, si fiquem el catxarret aquest aquí al mig, en teoria surten també, veieu, les llavors que estan aquí dintre, epa, vale? Més o menys. D'aquesta manera és de la manera més eficaç que en surten completament les llavors, vale? I aquí dintre, en principi, no n'hi queda cap. Vale? Ara el que farem serà tallar aquesta poma també, retirem tot això d'aquí, ben prima. No sé si teniu alguna eina d'aquestes, això és una mandolina, això és una eina que va superbé per tallar les verdures, per fer a vegades làmines, per fer canelons de carbassó o alguna cosa d'aquestes que és molt típic de l'estiu. Vale? Doncs nosaltres ho farem servir per fer la poma. Per tant, agafem i anem tallant i anem fent discos així. Important, no traiem la pell. Val? La pell li donarà un element aromàtic molt important, però també ens ajudarà que la poma no es desfaci, que mantingui la forma habitual de la poma amb aquestes bandes de pasta de full que fem. Vale? Això anirem fent uns quants discos, sí? Vinga, ens ajudem així una mica i anem fent cap baix. Val? I quan tinguem ja uns quants, tallarem quasi bé tota la poma, vale? Però quan tinguem la poma aquesta tallada així d'aquesta manera tan fineta, vale? Agafem i tallem això pel mig. Vale? I així ja tenim quasi bé la poma. Això és aquesta feina que estic fent ara, és una feina que hem de fer així, en fi, una mica ràpid, bàsicament perquè la poma aquesta no es comenci, o la fruita en general no es comenci a oxidar. Vale? Vinga, seguim i acabem tota la poma. Eh? Molt bé, aquí tenim les plaques, hem recuperat les plaques i jo us aconsello, doncs, això, que quan estiguin congelades, de moment ja les fiquem aquí. Vale? Per tant, aquesta serà la planxa que ficarem al forn i que, per tant, ja no les hem de manipular més. Vale? Important, la pasta de full necessita una cocció curta però amb una temperatura bastant elevada. Vale? Per això és important tindre el forn preescalfat. Sí? De moment el ficarem aproximadament a 200 graus, tot i que la cocció sigui després de 180, però així, d'aquesta manera, anem avançant una mica la temperatura. Vale? Molt bé, què fem ara amb això? Doncs mireu, fàcil. Agafem, això ja és un element quasi bé ornamental, de decoració. Agafem el gabinet i fem així com una mena de, com si volguéssim entrar cap dintre una mica la pasta. Veieu, una mica? La idea és aquesta, vale? I així d'aquesta manera després farà com una mena de serrell així més xulo, vale? No sé, se m'ho corregut ara així mentre ho veia, perquè pensava que quedaria més bonic, vale? Una vegada estigui completament cuita, vale? Vinga. Necessitarem després, però això ja quan surti del forn, necessitarem una miqueta de gelatina per pintar la fruita aquesta i que quedi xula, vale? I també
si voleu. Nosaltres no en ficarem, vale? Però si voleu, per exemple, podríem pintar amb una miqueta d'ou. Vale? Jo crec que no és necessari, perquè com que pràcticament no hi haurà gaire... Perdó, me deixava el principal. No hi haurà gaire pasta de full, val? Que el que veurem més serà la fruita, doncs d'aquesta manera no ens estalviem pintar, per exemple. Vale? Molt bé, vinga, crema pastissera. Sí? Què fem? Fem una petita línia aquí. Bé, així, dues, he dit una, doncs fiquem així dues juntetes. Vale? No n'hem de posar molt. Tenim l'opció de reservar aquesta crema que tinc aquí a la mà i després, la podem, quan estigui ja la pasta aquesta feta, doncs escolteu, podem decorar, podem fer-ho així una mica xulo. Vale? Perquè si en fiquem molt aquí, després se'n sobreixirà, sortirà per fora i no quedarà gaire xulo. Vale? Molt bé, vinga, aprofitem aquí la part de les llavors, allò, la mitja lluneta aquesta, vale? Ho fiquem aquí i anem farcint, aquesta que s'escapava també, anem farcint amb la poma, vale? Intentem que quedi així una línia més o menys recta. Molt bé, vinga, i ara farem el mateix amb el plàtan. I amb el plàtan, doncs, agafem així, anem de dos en dos, vale? Fins arribar a baix de tot. Això és, sempre dic el mateix, eh? Són aquelles receptes, en fi, clàssiques, xules, però que de quan en quan va bé recordar-les. Si teniu petits a casa, també xalaran molt, us deixaran la cuina bruta, això ja us ho adelanto, però bueno, en fi, és divertit, eh? A vegades cuinar, perquè també sabeu què té de bo cuinar amb els petits de casa, petits o les petites, que també és una manera que a mesura que vas fent les coses també les van provant, sí? I a la millor, si les veuen en un altre format, que no és el plàtan, que no és el típic plàtan, doncs si les veuen en aquest format, doncs, bueno, a la millor també els agrada una mica, vale? I ara seguim amb la pinya, vale? Bé, amb la pinya podem fer igual que la poma. Recordeu el que deia abans, eh? Tenim altres opcions, tenim altres fruites per fer-ho amb fresc, eh? Sense calgar que entrin al foc, sí? Com ho faríem? Doncs molt fàcil. Faríem la mateixa operació que hem fet ara, vale? Respectaríem els mateixos talls, ficaríem la mateixa crema, tot igual, vale? Però la fruita no la ficaríem. I després, quan sortís del forn la coca aquesta amb la crema, seria una pasta de fulla amb crema, doncs llavors hi ficaríem la fruita fresca. Vale? Molt bé, ja tenim aquestes tres versions que farem de les nostres coques de fruita. Vale? Al final de tot, hi fiquem una mica de sucre, sense ficar-ne massa quantitat, perquè se mos pot torrar al forn i llavors quedarà així com una mica lleig, però, en fi, només que sigui així un puntet per aromatitzar. El plàtan potser no caldria que em fiqués, avui, com que no hi ha la dietista, doncs jo m'aprofito una mica. Dic no caldria perquè a priori és una de les fruites que té més quantitat de sucre, vale? Molt bé. Vinga, mos torquem les mans, vale? I ara anem cap al forn. Vigilem, important, que haguem aconseguit la temperatura, sí? 180 graus. La pasta de full, no hi ha volta de full, vale? Perdoneu la broma, però normalment tenim que ficar-hi la temperatura bastant elevada. Temps de cocció molt curt, vale? Però la temperatura sí que ha d'estar bastant elevada. Per tant, això ho tindrem a dintre aquests 10 minuts que us he dit. Vale? El consell d'avui és un consell molt pràctic. Mireu, idees per fer unes postres com les que hem fet avui i no tenim crema, no tenim bases de full, no tenim res. Ho comprem. Val? Jo sempre dic el mateix, al final, si tenim temps per cuinar i preparar-ho amb antelació i tot això, perfecte. Si no, si hem de córrer, perquè un dia se'ns poden presentar convidats a casa i no tenim res preparat, doncs mireu, podem comprar les típiques tartaletes aquestes que venen petites o unes bases d'alguna galeta dolça, que n'hi ha de molt bones. Podem comprar també la crema, en fi, qualsevol natilla, qualsevol crema que també poden vendre feta i només necessitaríem la fruita. I així d'aquesta manera, amb 3 minuts tenim muntades també unes tartaletes de fruita, però amb una sèrie d'ingredients que no els hem cuinat, però els hem pogut comprar. Doncs mireu, aquí tenim ja les tres coques o bandes, de fruita, i podem dir de les dues maneres. I ara pintem amb una mica de gelatina. La gelatina, en fi, si voleu un dia en parlarem, val? És fàcil de fer a casa, però aquesta està comprada, vale? Si veieu aquí, de les voretes, vale? On no hi havia la fruita, puja una miqueta més. I del mig, com que ho hem punxat, vale? No ha pujat tant. L'important és que una vegada
estigui, ara encara està una miqueta calent, vale? Perquè les haguem de treure ara del forn, vale? Quan estiguin completament fredes, quedaran aquesta capa cruixent amb aquest gustet de crema, vale? I tindrà un gust xulo, vale? Molt bé. Vinga, les fiquem amb una superfície, vale? Que podria ser aquesta. I ara, amb molt de cuidado, doncs, les fiquem aquí, sí? Pinya, plàtan i poma. Vale? I podem acabar, si teniu, en fi, algun element així decoratiu per casa, estaria bé, vale? Perquè així les podem acabar i queda, en fi, amb aquestes hi fiquem això, i aquí el que us deia abans, vale? Si ens ha quedat una mica de crema, doncs bueno, al final és qüestió de ficar aquí una miqueta pel damunt, vale? I ja està, sí? I això, en fi, ho podeu deixar, aquestes pastes així les podem deixar fins i tot a la nevera, vale? Que són molt agradables, sobretot com que ja veieu que comença a fer calor, val? Que estiguin, en fi, així, amb aquest punt de fredor. No a l'hora de menjar-les, sinó deixar-les una estoneta abans i res, sempre diem el mateix, ja? Aconsellem 10 minutets abans de menjar-les, les traiem i agafen ja, en fi, una temperatura, diguéssim, que a nivell de boca és molt més agradable, vale? Per tant, ja ho sabeu, val? Una recepta més. Penso que no havíem fet mai encara unes bandes d'aquestes amb pasta de full i fruites i tot això, però crec que val la pena, sí? Ho deixem aquí i tornem la setmana que ve. Sabeu que podeu veure'ns els programes a través del canal de YouTube de la televisió de Vandellòs, d'acord? I tornem la setmana que ve.